Benvinguts i benvolgudes, amics i amigues dels museus de Catalunya. Avui el que us proposo és fer un itinerari en aquesta pinzellada cultural per l'exposició William Kentridge, una exposició que té lloc al Centre de Cultura Contemporània de Barcelona. William Kentridge és un artista sud-africà que va néixer el 1955 i és una de les figures claus de l'art contemporani. De fet, és un artista amb molts premis, amb diferents representacions en museus i diferents exposicions, i és un dels artistes que millor ha sapigut combinar algunes de les noves idees del panorama contemporani. Obra que combina dibuix, combina cinema, combina animació, performance, dansa, música, cinema, també òpera, és a dir, art total entès de la forma més genèrica possible. L'exposició té tres elements bàsics. Per una banda, tenim 11 vídeos, un projecte bàsic per entendre també el que seria l'obra del William Kentridge, que són 11 animacions que ell ha fet entre el 1989 i el 2020. Aquestes 11 animacions, que poden oscil·lar entre 4, 8 o 9 minuts cadascuna d'elles, són animacions amb dibuixos fets al carbó. La part tècnica és impressionant, perquè són dibuixos al carbó i a vegades, per fer l'animació, per fer aquest moviment dels personatges, a vegades es borra alguna part i torna a dibuixar a sobre o canvia el paper. Això li dona una qualitat tècnica i material a l'obra molt interessant. Però no només és la part tècnica, és també el que ens parla aquest grup d'11 vídeos. El que tenim des de l'any 89 fins al 2020 és la història contemporània de Sud-àfrica. El que ens trobem és com, a mesura que va la història sud-africana avançant en el temps, en la dècada dels anys 90 i dels 2000, ell fa palesa aquesta història a través de les seves animacions. De fet, aquests vídeos és possiblement la part més coneguda de l'artista. Un altre element també interessant que trobem a l'exposició són tapissos. Seria un altre segon gran projecte presentat al Centre de Cultura Contemporània, i aquests tapissos es basen en mapes antics sobre els quals fan diferents tècniques de brodat o de patchwork i estan fets per un estudi sud-africà, on diferents dones tenen feina professional per fer aquests tapissos. Aquests tapissos ens parlen de cartografia, ens parla del món colonial, ens parlen, per exemple, de les migracions o diferents problemàtiques arrelades a la societat africana. I el tercer element és una projecció que fa uns 40 metres de llargada, que és una de les últimes obres que ha fet l'artista en col·laboració amb altres institucions. De fet, és un projecte que neix a Holanda i a Alemanya i que es presenta també a Barcelona. Ara que hem presentat aquest artista sud-africà i que hem parlat d'aquests tres grans elements de l'exposició, m'agradaria parlar-vos una mica més d'ell i introduir alguna pinzellada més sobre algunes de les seves obres. William Kentridge no només és conegut per la seva trajectòria artística, sinó també per la seva biografia. És un artista sud-africà que neix l'any 55. El seu pare era un advocat que va lluitar pels drets de la població negra durant l'apartheid. De fet, el seu pare va ser l'advocat del Nelson Mandela. La seva mare, també advocada, també estava immersa dins de tots els moviments contra l'apartheid. De fet, l'obra del propi William Kentridge és una obra que està marcada per aquesta segregació racial de la societat africana. L'apartheid, els holandesos ja ho diuen, és potser una de les paraules més conegudes, o malauradament més conegudes, de la llengua holandesa: separació, apartament. I aquesta és una base de la política que es va portar a terme a Sud-àfrica entre el 1948 i el 1990. Separar per color de pell a les diferents persones que habitaven en el mateix espai. Separar a l'educació, a la sanitat, als serveis públics, però també separar físicament, perquè en ocasions fins i tot els portaven a viure a altres zones allunyades només per aquell grup ètnic en concret. Possiblement imatges com les que es trobaven a la platja, amb uns cartells que deien que la platja era només pels blancs, són de les que tots tenim a la nostra ment per entendre la complexitat que es va portar a terme i que encara queda palesa a la societat sud-africana. Cap al 1990, amb el que seria el poder de Klerk, comencen a canviar les coses i esclata tot l'any 94, quan es fan les primeres eleccions multiracials, que són les que guanyarà Nelson Mandela. I l'any 94 és quan oficialment es comença a posar fi a l'apartheid, tenint en compte que des dels anys 40 fins als anys 90 s'havia denunciat a nivell internacional
a la ONU, a diferents organismes internacionals, hi havia hagut una forta repressió per a aquells que estaven oposats al sistema de l'apartheid, però és interessant també destacar com aquesta oposició era una oposició pacífica, feta a través de la paraula, com la que feia Desmond Tutu o el propi Nelson Mandela. Això fa també que posteriorment els atorguessin el Nobel de la Pau tant a un com a l'altre. Un cop que hem plantejat aquest context, que com veieu és un context complicat, hem de veure com ho mostra, com ho reflexa el seu art el propi William Kentridge. I m'agradaria llegir-vos una cita del propi artista, una cita on ens diu: "No he intentat mai il·lustrar l'apartheid, però en efecte, la societat traumatitzada que en va resultar ha generat i alimentat aquestes pel·lícules i aquests dibuixos. M'interessa un art polític, és a dir, un art d'ambigüitat, de contradicció, de gestos incomplets i de finals incerts." De fet, això seria també el títol de l'exposició, el que no està dibuixat, aquesta incertesa, aquesta metàfora no explícita de l'apartheid, sinó més aviat el que seria una metàfora de la societat, una societat que ell viu en primera persona i que a mesura que va treballant a la seva trajectòria artística, en canviar la història també anirà modificant la seva forma d'aproximar-se a aquest art polític que a ell li interessa. Ens podem trobar amb peces volgudament clares que mostren la societat, les complexitats laborals, la diferenciació, la separació entre grups ètnics, però també a mesura que s'acaba l'apartheid, l'any 94, 95, 96, tenim una nova reflexió que ens fa William Kentridge a través de les seves obres, i és quin és el paper que ha d'assumir l'artista, la societat, en una etapa postcolonial i post-apartheid. Una vegada que s'ha acabat el colonialisme, que s'ha acabat l'apartheid, què fem? Ens oblidem de tot? Fem allò, comencem de zero? O mantenim la memòria viva? Aquesta pregunta és una pregunta que ell manté de forma molt viva a través de les seves creacions. La peça que jo us vull comentar és una peça que fa més de 40 metres de llarg, és una projecció i és una peça curiosa, sobretot que va ser feta per ser presentada a Holanda, ser presentada a Alemanya, actualment la trobem al Centre de Cultura Contemporània de Barcelona i en el futur formarà part de la col·lecció permanent del projecte Planta, a Balaguer, a Lleida, que és l'espai d'exposició de la col·lecció de la Fundació Soriguer. Aquesta peça el propi artista ens la comenta i ens diu William Kentridge: "La processó és una forma que he utilitzat moltes vegades per intentar abastar en l'obra la gran quantitat de gent que hi ha al món i constatar el fet que aquí, al segle XXI, la potència humana dels peus és el principal mètode de locomoció i encara estem lligats al treball manual dels cossos individuals com a manera de fer el món. More sweetly play the dance", Toqueu més dolçament la dansa, és el títol d'aquesta obra, una obra col·laborativa que ell va fer al seu estudi a Sud-àfrica amb tots els seus col·laboradors del taller, i el que crida l'atenció és que agafa aquest concepte de processó, una processó que pot tenir un caràcter religiós, una processó que pot ser una dansa macabra d'època medieval, una processó que és una dansa, que és una comparsa, que són músics, són ballarins, però també és la processó de totes aquelles persones migrades que busquen un lloc millor, dels refugiats polítics. Llavors, aquest concepte de la processó ell ho aplica en un vídeo amb diferents pantalles i el que vol aconseguir és mostrar a través de la llum, a través de l'ombra, de la gravació, de la música, mostrar-nos aquest concepte de processó, d'aquesta dansa que ens porta cap a reflexions polítiques, reflexions filosòfiques i també reflexions de la vida. L'obra de Kentridge està molt marcada per la il·lustració, però també per saber combinar il·lustració amb el que serien diferents altres tècniques artístiques o mètodes expressius. Ell ha treballat també com a decorador per teatre, escenògraf, per obres de teatre i sobretot d'òpera. Ha treballat amb el tema del vídeo, ha fet animació, ha fet també cinema, i és aquest conjunt d'elements barrejats amb el dibuix el que ens trobem amb aquesta peça. La peça és una processó, com us llegia abans, de diferents persones que van passant, van transitant i van mostrant diferents subjectes que són evocacions diferents.
hi ha dibuixos que ens evoquen, per exemple, les màquines d'escriure, els cotxes, es veu aquesta comparsa musical, hi ha també una ballarina sud-africana que va ballant, i tots aquests elements són un conglomerat d'idees que el propi artista ha anat treballant de forma progressiva, no és d'un dia cap a l'altre, cada cop la idea sorgeix, sinó que va de forma progressiva mostrant aquests diferents elements, aquest conglomerat de diferents conceptes, i el que és interessant és que ell volia, d'una manera o d'una altra, conjugar aquests diferents elements. I també volia treballar amb aquesta coreògrafa sud-africana i plantejar un concepte molt lligat a la dansa africana, i és el fet de poder ballar i, a través de la dansa, intentar trobar noves formes o formes millors d'entendre la vida. De fet, aquest concepte de la dansa és un element que ell utilitza també per tota la tradició clàssica o la tradició occidental de les danses macabres. És el fet de hem de ballar fins que el cos no aguanti, amb aquesta idea que us comentava africana, que en el moment que pares de ballar arriba la mort. Aquest moviment constant és també un dels components culturals que ell volia mostrar. Aquesta peça, que, com deia, també s'havia mostrat a Holanda, s'havia mostrat a Alemanya, és una de les millors creacions o de les més actuals de William Kentridge per mostrar-nos el que seria aquest conglomerat o aquestes noves formes expressives dels artistes. L'artista contemporani no només és pintor, és escultor, és escenògraf, ho és tot junt, i aquesta seria una bona mostra. I l'artista no és només l'artista, és el taller, i aquesta també reflexa aquest concepte de que en un grup de persones, de forma col·laborativa, es pot crear un projecte d'aquesta importància. El títol és una lleugera referència a les poesies de Paul Celan, les poesies que ens parlen del que seria el tema del nazisme, de totes les complexitats de la segona meitat del segle XX i com ell pot extrapolar aquestes idees històriques del passat aplicades al present. Un present on també incorporen elements com, per exemple, l'èbola, incorpora també elements en aquesta dansa que fan referència al VIH, és a dir, a totes les complexitats que pateix la societat africana, com a reflex d'aquest sentiment que ell, al llarg de tota la seva trajectòria, ha volgut mostrar-nos. De fet, una bona forma de conèixer més sobre la situació de la història sud-africana, sobre l'art contemporani que ens presenta William Kentridge, és sense dubte visitar aquesta exposició del Centre de Cultura Contemporània, visitar el que no està dibuixat i veure què és el que no està dibuixat, el que sí, i començar a veure com l'art contemporani també és un punt de partida de reflexió per pensar i fer-nos pensar i agafar consciència d'una memòria col·lectiva, que és, en el fons, el que ens planteja el propi William Kentridge. Moltes gràcies.